Amb els diners que s'han pogut donar o deixar a la banca durant aquests 5 anys, s'hauria pogut eliminar la fam en el món 92 vegades. Veritablement estic escandalitzat per això que s'ha posat a dir-ne rescat bancari. Des que va començar la crisi a l'any 2008, des dels governs d'arreu del món, i també per descomptat des del govern espanyol, s'han enviat milers i milers i milions d'euros o de dòlars cap a la banca. Primera cosa que hem de dir, aquesta crisi va començar exactament el 15 de setembre del 2008. Agafem el 15 de setembre com un moment simbòlic, que va ser el dia en què va fer fallida una gran banca nord-americana anomenada Lehman Brothers. La seva caiguda va arrastrar empreses filials, va arrastrar creditors, va arrastrar proveïdors, va arrastrar treballadors. Per cert, i entre parèntesis, aquest desastre de banca anomenat Lehman Brothers tenia un director per Espanya, es diu Luis de Guindos, i mira per on, ara és el responsable de l'economia espanyola. En segon lloc, he pogut comprovar que arreu del món, per salvar els bancs, s'han destinat uns 4.600.000 milions de dòlars a la banca. Sí que és veritat que alguns s'han prestat, però la veritat és que tampoc els tornen. Si això ho relacionem amb una quantitat que havia exposat Nacions Unides fa temps, que seria la necessària per erradicar la fam en el món, serien suficients 50.000 milions de dòlars cada any. N'hem donat a la banca 4.600.000. Fem una senzilla divisió. 4.600.000 dividit per 50.000 milions que demanava l'ONU ens dona com a resultat del quocient la xifra 92. Dit d'una altra manera, amb els diners que s'han pogut donar o deixar a la banca durant aquests 5 anys, quin comportament, evidentment, no era pas gens bo, s'hauria pogut eliminar la fam en el món 92 vegades. Això és el capitalisme, un sistema injust que hem de desfer el més aviat possible. Que tingueu un bon dia a tots.